El titular seria: avui coneixerem Meritxell Gené sota els llençols. Seria un titular força, diguem-ne que, engrescador. Però clar, si jo us dic que el nom de l'àlbum de la Meritxell Gené és Sota els llençols, la cosa ja canvia. Què tal, Meri? Com estàs, Meritxell? Molt bé. Estem encantats de que hagis vingut. Ha estat una mica complicat i difícil. És veritat. Perquè portar tantes coses alhora és, a l'agenda d'una persona és... Clar, ara tu fas, ets docent, i ara ja tens la jornada intensiva i això facilita que les tardes estiguis una mica més lliures. Exacte. I que puguis compartir amb nosaltres aquest Sota els llençols. Què és? Com et presentes? Bueno, doncs, Sota els llençols. M'ha agradat molt el titular, ha sigut allò molt explícit. Bé, no, Sota els llençols, primerament potser el presentaria dient que és el segon treball discogràfic de Meritxell Gené. És un treball que, sincerament, tot s'ha de dir, ja m'ha pagat molts esforços, i jo n'estic molt contenta. Hi ha una cosa, la música la sentirem de seguida, però a primera vista, en el moment de que et donen l'àlbum, dona la sensació que dius: ai, està mal enquadrat, no l'han ficat bé. Clar, el disseny ja crida l'atenció, perquè a l'hora de ficar cada punt del nom de les cançons, i el blanc, el negre, aquí una mica el plata que és el protagonista, però si m'ho permets, jo és que ja ho he fet, m'he quedat a mitges, perquè ja entràvem, i dic: Meritxell, m'has donat un defectuós, m'ha doblegat. I no és així? No, no. De fet, la pista, o sigui, la tapa del disc dona una pista a la persona que obrirà el disc. O sigui, és molt important aquest plec, realment. O sigui, aquí realment amaga el que hi ha sota els llençols. Exacte. I què hi ha sota els llençols? És molt íntim, però bé, els que acostumin a fer-se al llit, perquè a vegades ja que no ens el fem a vegades, perquè marxem ràpid i no... Tu el fas o no el fas? Jo me'l faig sempre que puc. Jo intento que me'l facin. Sí, però és que no surt, però dir que no. Quan et fan aquell llit tan ben fet, que a vegades et trobes amb algun... que te'n vas allà amb alguna casa, algun hotel o amb algun lloc, que et conviden i veus que arribes amb un llit superben fet i veus que hi ha el plec fet. Aquí, hi ha convidante a que entri. És un detall, que sí? Jo trobo que és un detall molt, molt encantador. Mira, ara estem veient precisament el videoclip. Et trobo molt llançada. Molt artística, no? Amb aquest videoclip ha sigut un... Sí, ha sigut molt diferent que l'altre, no? En l'altre trobem més una Meritxell, suposo que més jove, més joveneta, que comença, no? Que vol que com a que surt a fer al carrer a explicar el que fa. I aquí està en el segon videoclip, és més interior, no? S'ha fet basat en uns interiors i amb tot de material que vam començar a muntar amb els Efímer, la companyia Targarina dels Efímer, i el va produir la Natàlia Lloreta, que és una noia molt maca de Tàrrega, que bueno, ho va fer fantàsticament. Molt bé, ara m'he quedat aquí embobada mirant-te. Va, que m'he quedat així a mitges. Una vegada que obrim l'àlbum, sí, que és el secret, els llençols. Podem canviar llençols segons el nostre esperit de cada dia, no? Sí. A més, és dona goig, ficar-se un llit amb els llençols. És que jo, és un detall que penso, que sí, el plec que li diu, convida a entrar i... A part, o sigui, aviam, jo m'imaginava sota els llençols, perquè quan buscava el teu per aquest treball, que penso que és un treball més intimista que mai, i penso que ha assolit la fita que és la següent, no? El fet de que el que trobem a dins d'aquest treball siguin cançons fetes de dalt a baix, no? Perquè m'atreveixo a dir que potser en el primer treball eren potser més idees, tenia tantes coses a dir que em faltaven recursos, i en aquest segon disc he intentat acumular totes aquestes coses amb cançons i posar-les ben estructurades, saps què vull dir? M'atreviria a dir que és més madur aquest segon disc. I escolta'm una cosa, quan tu, clar, tu ets cantautora, encara que la denominació no seria exacta, no? Però tu fas les teves pròpies cançons, les melodies, les lletres... Què passa, que t'arriba sempre l'inspiració sota el llit o...? No. O aquest, clar, és que vull... el jugar amb aquestes paraules també donen aquesta picardia, fantàstic. Jo volia que aquest títol fos juganer, entre altres coses, que fos també suggerent. Mira, jo penso que sota els llençols, que cadascú s'ho imagini, però penso que hi ha tot un món, hi ha tota una vida. Des de que neixem, som petits, la primera cosa que ens fan és embolcallen amb un llençol. I després, quan passem a una vida adulta, bueno, jo recordo tenir jocs de petita, de jugar amb els llençols, a fer casetes i a fer... Mm-hmm.
joguines i després arribes a la vida adulta, tothom sap el que es viu en una vida adulta sota els llençols i arriba i culmina la nostra vida, que també doncs, ens tapen, no?, amb un llençol. Pues, jo ho veig tot com un cicle, no? I a més també me n'adonava que se'm va acudir tot un dia que estava posada al llit, allò que encara no t'adorms, estàs com a pensant, i pensava, ostres, aquí realment sóc fràgil, però em sento protegida. Que fas tu amb tu mateix, no? I són moments doncs, que són molt íntims. Clar. I que ets de les que tapes tota o deixes el cap per no, veure què és el que passa? Deixo el cap per veure què passa. Sí. Per cert, que Meritxell Gené ha fet una evolució, mai ha deixat els escenaris. Aquest és el segon àlbum, però la gent que et coneix i que et segueix sap que amb la teva guitarra tu vas allà on et demanen. Has viatjat per tota Catalunya, per fora. Vull dir, i en aquest segon àlbum ja suposa que... La culminació, no? Perquè teníem previst un altre dia que vingués la cafeïna. Està tan ocupada, la Meritxell, que no se'n recordava que aquell dia tenia un concert a Solsona. Oh, el meu va, és un desastre. No, a veure, jo penso que... A veure, el que em comentaves tu, no? Tot això que em dius, per mi, és sentir-me privilegiada. O sigui, és una sort, entre cometes, estar ocupada, no?, amb aquest aspecte musical. Tot i que... Ara, amb tot això de la crisi, penso que es nota tot arreu. I en l'àmbit musical, també. Ja? Vull dir que s'ha d'anar una mica amb peus de plom. Ja? I jo ara, a mesura que vaig creixent, ho vaig veient, també. Ja? Vull dir, hi ha feina, perquè no paro, vull dir, vaig a fer diferents històries, però també vaig amb aquell tema una mica perquè veig que, bueno, que les coses estan parades una mica, no? És normal, vull dir... Mm-hmm. Te n'adones doncs, que falten pressupostos, que falten subvencions i que la cosa està una mica... Però bueno, jo, a veure, jo no, la veritat és que no em moc per aquest tipus d'interès. Jo el que realment vull és compartir la meva música amb la gent i que si tinc aquesta oportunitat d'anar a tocar arreu, per mi és el meu major èxit i que a més, si vaig a tocar en un lloc i en aquell lloc hi ha 4, 5 o 10 o les persones que hi hagin, per mi és el meu major èxit. I ara què? Quants concerts te queden per fer? Com es presenta aquest estiu? En aquest moment, clar, és el que et comentava, em sorprèn perquè altres estius havia tingut moltes més actuacions. Per això el que et comentava. Ara tenim una actuació que per mi és molt important, que és l'actuació a l'Eslàvia,